Durant pràcticament 2 anys hem estat fent el disseny d'aquest projecte, que té una base jurídica molt forta i molt important, perquè hem de recordar que no és un programa de subvencions, no és un programa que dona diguem-ne, ajuts en metàl·lic, sinó que és un programa que el que intenta fer és proporcionar finançament per afavorir la regeneració dels habitatges que lamentablement diguem-ne, tenen una antiguitat molt acusada. I per tant, diguem-ne, que tenen unes deficiències en matèria d'estalvi energètic, però també en matèria estructural, de vegades molt important. Aleshores, el projecte, el que busca, aquest finançament, aquest suport als propietaris, el que busca o se sustenta, diguem-ne, en tres potes, és a dir, en termes, podríem dir-ne que és en termes de sostenibilitat. D'una banda, que és potser l'element més substantiu del projecte pel qual ens l'hem finançat, és el tema de l'eficiència energètica. De fet, la Comissió Europea, la línia de finançament que dona suport a aquest programa es diu finançament d'iniciatives innovadores de finançament en contra del canvi climàtic. I per tant, la branca aquesta de la sostenibilitat és on hem d'excel·lir amb aquest programa. Però nosaltres no ens volem quedar curts i aleshores hem pensat que aquest projecte havia de tenir altres elements importants. El segon element seria precisament el d'anar una mica més enllà, que ja ho he esmentat, que és el de l'habitabilitat. Ens trobarem en molts de casos que segurament la prioritat de moltes famílies abans que fer inversions en matèria d'estalvi energètic segurament tindran a veure més amb les condicions d'habitabilitat de l'habitatge, com poden ser, per exemple, disposar d'un ascensor, una reforma estructural de la teulada, un tema doncs, d'arranjament de la instal·lació elèctrica, de serveis comuns si es tracta d'una comunitat de veïns. Alhora, aquesta també és una oportunitat també per crear ocupació i també perquè els negocis locals doncs, generin diguem, moviment econòmic i també doncs, es generi més ocupació. Alhora també, de retruc, també estem pensant en que això podria ser un nou filó d'ocupació per a determinats col·lectius que tenen certes dificultats d'inserció en el mercat laboral. I en tercer lloc, té aquest projecte, també el que busca, o té una especial sensibilitat, és en relació amb aquells propietaris i aquelles famílies en què es poden trobar en una situació de vulnerabilitat. Val? No només de vulnerabilitat, com podrien dir, d'emergència energètica, sinó també inclús en qüestions de salut. És a dir, sabem que un habitatge en bones condicions és molt més agradable viure i crea unes condicions de vida doncs, molt millors que no pas un habitatge on hi ha humitats, on hi ha fresa, on la temperatura és molt baixa. Val? I per tant, el programa el que disposarà és un fons de garantia precisament per cobrir necessitats de famílies que habitualment doncs, no poden accedir a altres productes financers que hi ha en el mercat. A partir d'aquí sí que entro a explicar, després d'aquesta introducció, entraré a explicar una mica doncs, els 3 punts. El primer, ja una mica l'he explicat, que és adoptar el nom comercial en què es coneixerà el programa europeu, que a partir d'ara parlarem de Hola Domus. Després, el segon punt seria aprovar aquest conveni, que és un conveni marc, que s'assigna entre totes les parts involucrades en el desenvolupament del projecte Hola Domus. D'una banda tenim tres socis, que són els 3 socis impulsors, en aquest cas és l'Ajuntament d'Olot, és la Fundació Europeus i el tercer és GNE Finance, que és el soci que serà l'encarregat de proveir el finançament per a les actuacions de la gent que s'acull en el programa. I després tenim una quarta figura, que alhora es desdoblen 3, que són el que em podrien dir les persones adherents. Les persones adherents són aquestes 3, són les persones beneficiàries, que són propietaris d'un immoble, i després són tècnics consultors, que són els que assessoraran amb els promotors a les millors inversions que poden fer en els seus immobles, i després hi ha una tercera figura, que són els constructors, els industrials, que diríem. No? Aleshores trobem aquestes 3 figures que són les que es podran adherir en aquest conveni marc. D'una banda, doncs, els promotors, els beneficiaris
del suport i del finançament, més els constructors i tècnics assessors. Llavors, aquest conveni marc el que fa, bàsicament, és regular aquestes figures i dir quines obligacions té cadascuna d'aquestes figures i com es relacionarà amb les altres. Per arribar, finalment, al tercer punt que portaríem a consideració d'aquest plenari, que és iniciar, aquí faríem una rectificació del títol, que pot induir a pensar que farem una consulta popular, i no és una consulta popular, sinó que és una consulta pública. Hi ha hagut un error de transcripció del que determina la llei de procediment administratiu comú, que diu que, com a pas previ a l'inici de redacció i aprovació d'un reglament, cal fer un pas previ que se'n diu de consulta pública. Aquest procediment que ha introduït aquesta llei és el que permet, jo diria que té una connotació molt, molt positiva, i és que evita que un cop s'ha aprovat un reglament inicialment, és que després hi hagi al·legacions pel fet de no haver fet una consulta pública prèvia. Aquesta consulta pública prèvia va dirigida a totes aquelles persones, entitats, organismes que es creu que tenen alguna cosa a dir en relació al reglament que es vol redactar. D'aquesta manera, nosaltres hem pensat que aquesta consulta pública havia d'anar adreçada a tots els departaments de l'Ajuntament, també a Cadastre, al Consorci d'Acció Social, a la Cambra de la Propietat Urbana, a associacions de veïns, a notaris i registradors de la propietat, també al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat i també a l'Intersectorial Empresarial. És a dir, aquest projecte té un caràcter tan integral que per aquest motiu hem considerat que totes aquestes entitats que d'alguna manera o altra estan relacionats amb el conveni que hauríem aprovat anteriorment, doncs que diguin la seva en relació al document que passaríem a aprovar en posterioritat. Aquest document el que descriu és què es pretén solucionar precisament amb la futura redacció del reglament, és a dir, quins són els seus objectius i què es pretén solucionar. No? Per això és interessant aquest pas previ, per no deixar-nos ni en cap d'aquestes persones que segurament que té coses importants o reflexions importants que puguem recollir i que després les incorporaríem en la redacció futura del reglament. Aquest reglament, què és el que pretendrà? Aquest reglament és un pas posterior que d'alguna manera el que farà serà concretar el funcionament i les relacions que s'establiran entre tots els actors. O sigui, ara aprovaríem el conveni marc, però posteriorment això s'haurà de protocolitzar amb una sèrie de documents que aniran passant per ple. Per tant, primerament hem de fer aquesta consulta pública. Haurem de regular quina és la relació entre l'entitat financera i els beneficiaris dels crèdits. Haurem de regular quina relació hi ha entre l'Ajuntament i la Fundació Europeus que farà tota la gestió. Haurem de regular la relació que hi haurà entre els futurs beneficiaris i la Fundació Europeus. Tot això s'haurà d'estipular doncs, amb els documents que anirem passant pel plenari. El que farem és la presentació pública d'aquest projecte. Vindrem representants, membres de la Comissió Europea, de fet vindran fins i tot del govern insular, és a dir, aquest és un projecte que vull recordar, ho ha dit al principi el regidor, és un projecte que es fa la prova pilot aquí, ha de ser una prova que sigui escalable, és a dir, que sigui replicable a tot el territori català per després acabar-ho fent doncs, a nivell europeu. Si tan sols ens acostem en els resultats doncs, que va donar un instrument semblant doncs, als Estats Units, es va suposar doncs, la rehabilitació de milers i milers de vivendes i sobretot d'aquest caràcter d'accessibilitat d'un tema complex que moltes vegades doncs, una persona doncs, potser està en una família o un propietari d'una casa doncs, estaria disposat a que casa seva funcionés amb energies renovables, a millorar, a rehabilitar casa seva, però no sap com fer-ho, no sap si és millor posar plaques fotovoltaiques o canviar els tancaments o canviar la coberta, és a dir, que hi ha moltes maneres d'obtenir aquests beneficis a partir dels diners a qui vol invertir-hi i sobretot el que quedàvem fora de la possibilitat de fer aquesta rehabilitació moltíssimes famílies doncs, que no generen confiança en les entitats bancàries doncs, perquè els donin el crèdit necessari per fer-ho, perquè els crèdits bancaris actualment no estan pensats
no estan pensats per les quantitats que precisament representen aquestes rehabilitacions, que moltes vegades es mouen entre els 10 i els 30 i els 30.000 euros i amb una capacitat de retorn a molt llarg termini. És a dir, pot haver famílies que diguin, escolta, jo és que vull fer això, però hi puc dedicar 40 euros al mes, no hi puc dedicar més, no? Doncs el que es tracta és que a partir de l'hora d'homus d'aquest projecte, controlant que els instal·ladors doncs realment ho facin en qualitat, que no només posin les fotovoltaiques, sinó que aquelles plaques fotovoltaiques funcionin bé i hi hagi un manteniment. És a dir, són molts els reptes que assumim, esperem i tenim moltíssima confiança. Han estat dos anys de feina on han participat directament l'interventor de forma molt important perquè hi havia obstacles molt difícils de superar, també jurídicament, i la veritat és que el presentem amb molta il·lusió i desitjant doncs, que sigui una gran eina primer per la ciutat i després pel país i al final pel planeta. Hem vist que no et dona possibilitats a l'hora de l'elecció de la finançació, sinó que directament t'has de finançar en un dels tres socis, en aquest cas seria el GN Finance, si no ho hem vist, durant un període de 4 anys. Després, passat aquest període, no sé què passarà, però els primers 4 anys, les persones que es vulguin acollir en aquest programa, si busquen la financiació en aquest mateix programa, obligatòriament estaran condicionades a anar en aquesta entitat financera o no sé exactament què seria el GN Finance. Per tant, com que està lligat en aquesta única entitat i no et dona possibilitat de triar, en aquest cas que a nosaltres ens agrada més l'economia social i solidària, ens abstindrem. I en el segon punt, en el de substanciar una consulta pública, a nosaltres ens agradava més quan posava abans consulta popular, que així tothom hagués pogut participar-hi. Ens sembla un projecte molt interessant, el que passa que sí que la música sona bé, però la lletra cal tocar de peus a terra. És un projecte molt agosarat i a Olot és la ciutat que és, tenim la capacitat econòmica que tenim el múscul que tenim i per tant tirar això endavant requereix de molt d'esforç i molta dedicació. Per tant, en tot cas, sí que ens sembla positiu, perquè tot el que sigui treballar per la sostenibilitat i treballar per la rehabilitació d'edificis, sobretot nosaltres, que a més ho hem defensat molt el nostre programa electoral, que a Olot ens cal treballar moltíssim per rehabilitar aquests edificis que estan malament i, per tant, que les famílies tinguin un habitatge digne. Per tant, aquest és un projecte que encaixa bé. El que passa que, pensem, hem de fer-ho a la prova pilota a Olot, però tot això d'expandir-nos a tot això, en tot cas hi ha altres administracions que tenen molta més capacitat que nosaltres, com pot ser la Generalitat, el Govern de l'Estat, el Govern d'Europa, que després en tot cas hauria de fer una expansió cap a fora, però per el que és la prova pilota a Olot ja ens sembla bé. Hi ha algun temes de dubtes, perquè nosaltres ara fem un conveni amb Fundació Europeis, que bàsicament hi estem integrats nosaltres, també l'Ajuntament d'Olot, per tant, som nosaltres, i després hi ha el GNF Finans, que per tant és una altra pota que està aquí dintre. I justament el GNF Finans és qui finançarà, farà de banc, diguéssim, perquè totes aquestes obres o projectes de rehabilitació que s'han de fer en les cases o els edificis comunals, etc., puguin tirar endavant. Què passaria? Què passa si GNF Finans fa una quiebra o no té recursos o bé queda endeutat? Aquí nosaltres, l'Ajuntament d'Olot, tindríem una responsabilitat en aquest cas o no? I és un tema que en tot cas penso que hauríem d'aclarir en si hi ha algun aval o algun tema que almenys l'Ajuntament després no tinguéssim que quedar enganxats aquí mig. En quant a l'objectiu del projecte, ens semblen molt interessants, sobretot n'hi ha alguns d'això de donar suport tècnic a les famílies o les persones que s'hi vulguin interessar per rehabilitar, eliminar, reduir tràmits burocràtics, fantàstic, en relació a l'administrat, organitzar la finestra única, això també ho hem demanat moltes vegades, i aplicar la simplificació dels tràmits dels beneficiaris del projecte, etc. Hi ha també una pregunta que volia dir, en un objectiu posa constituir el fons de garantia social per tal que els grups vulnerables també puguin ser prestataris, és a dir, més o menys s'ha explicat, però en tot cas aquest fons qui el podria, com es podria gaudir, no? Com alimentar, etc, etc, no? Això serien unes quants dubtes que teníem en aquest cas el que és aquest projecte que pensem que, com deia, és molt agosarat i l'Ajuntament de Olot tenim un múscul que tenim per tirar-lo endavant. Que és un projecte que evidentment està molt bé, que el fet de que Olot sigui una ciutat pionera en implementar aquest sistema doncs, és una cosa doncs, que per la ciutat pot donar un renom i enllaçar en un mateix projecte, salut, habitatge, transició energètica, també és un fet que suma a favor. Però bé, nosaltres els hi demanarem a l'equip de govern que això no sigui l'únic hit del mandat, és a dir, que no ens quedem en això per demostrar que som un municipi que està volcat en la transició energètica,
estètica, que rescatem aquell paes que ja sé que som molt insistents i que anem dient, però que rescatem aquell paes que tenim en aquell calaix, que anem intentant d'implementar. Per què? Perquè tot i que el programa doncs, està bé i que realment donarà l'oportunitat, tal com ha explicat doncs, el regidor, de que segurament persones que no es podrien acollir a un altre sistema de finançament a través d'aquí puguin remodelar els seus habitatges, posar doncs, sistemes de transició energètica, per tant, millorar doncs, la seva factura energètica. Tot això està molt bé, però llavors, quan ens ho mirem, el que ha dit el senyor alcalde, no? Ajudar a nivell mundial, doncs si anem a fer aquesta projecció a nivell mundial i contem quants olotins, olotines, quants habitatges d'Olot realment s'acabaran adherint a aquest projecte i mirem quin estalvi amb emissions de CO2 això acabarà generant, ens podem trobar que tant de bo, tant de bo d'aquí 3-4 anys puguem parlar de 400-500 habitatges, això seria una passada. Però si acabem parlant d'un nombre d'habitatges que estigui molt bé per les persones que han pogut fer aquest tràmit, però que en general com a transició energètica no ens ajudi a assolir aquesta sobirania energètica que nosaltres sempre pensem que és vital, doncs necessitarà que aquesta ciutat hagi fet altres passos decidits per la transició energètica. I per tant, els hi demanem això. No? En el mandat anterior teníem la xarxa espavilada de calor i fred, que va estar molt bé, però ens vam quedar bastant allà. En aquest mandat l'Europace, segurament, o la Domus, s'emportarà doncs, molt de ressò, però el que demanem és que no ens quedem aquí. És a dir, que per anar cap a aquella visió global que tenia el senyor alcalde, doncs intentem de reduir en tones de CO2 pel que fa a la ciutat d'Olot i pel que fa als edificis municipals, tot el que sigui possible. I per tant, que aquest sigui un projecte més d'uns anys on Olot faci un pas decidit cap a aquesta transició energètica. Pel que fa a GNE Finance, que és el soci europeu, que és el que proveirà del finançament, serà el soci del projecte durant 4 anys perquè precisament és soci del projecte, és a dir, no se'l pot expulsar. No? De tota manera, els beneficiaris del programa no tindran per què acollir-se al finançament de GNE Finance, que és el que proveirà la Fundació Europeis a través del programa Ola Domus. És a dir, el beneficiari podrà triar qualsevol tipus de finançament, és a dir, podrà d'alguna manera escollir el servei que ell vulgui, la part del servei que vulgui. De manera que dir, no, és que només vull l'assessorament, doncs només tindrà l'assessorament, perquè aquella persona o ja té fons propis o té un altre font de finançament que considera que és més adient que li pot proporcionar a la Domus. Passat aquest període de temps, avaluarem com ha funcionat el programa i mirarem quines altres fonts de finançament doncs, podem incorporar en el programa. Però en aquest moment, que és un soci estratègic, i que hi estem lligats precisament pel projecte europeu, doncs no podem d'alguna manera prescindir-ne. No? Ni volem, totalment ni volem, en aquest moment ni volem. Val? Pel que fa també a les dimensions d'Olot, el projecte, és a dir, curiosament, Olot forma part del projecte per les pròpies dimensions d'Olot. És a dir, en el seu moment, és a dir, sí, no és que Olot inicia el projecte que va ser una idea que la varen tenir nosaltres. Hi havia una sèrie d'actors europeus que tenien ganes de tirar endavant aquesta iniciativa. I el que estaven era buscant un municipi que hi estigués interessat en formar part del projecte i que tingués unes característiques similars precisament a les d'Olot. La importància del projecte no és si aquesta prova pilot s'implementa en un municipi gran o petit. No, o sigui, l'èxit del projecte és que, primer, que es pugui fer aquest testeig en un lloc acotable, com és Olot, i després la clau és en exportar la idea a altres territoris. No? Per tant, ens diem, o sigui, ara iniciarem aquesta prova pilot per després anar-la a exportar, a escalar, que ho diem nosaltres, tal com també ha dit l'alcalde abans. No? Per tant, no ens ha de fer por la mida, en aquest cas. És més l'agilitat i més la intel·ligència i la perseverança que tinguem en impulsar aquesta prova. Pel que fa al fons de garantia que s'estipula i que surt en el conveni marc, això ho hem explicat abans, és a dir, aquest fons de garantia és el que precisament ha de corregir i el que ha de permetre. És evident que no totes les operacions sortiran bé, tot i que hi ha una avaluació de risc
abans de signar qualsevol operació creditícia, es poden donar situacions sobrevingudes, és a dir, una persona pot perdre el lloc de treball i pot tenir dificultats financeres per pagar una quota. I és per aquest motiu que, a part de l'avaluació de risc inicial, es diposita i es crea un fons de garantia per poder d'alguna manera superar aquests entrebancs. Tot això ho tenim estimat i es dimensionarà un fons de garantia d'acord amb el nombre d'operacions que es vagin signant. De manera que no és una cosa, és una cosa que s'ha avaluat i que d'entrada no ens fa patir. I finalment una consideració també de caràcter genèric, com deia la regidora Anna Bernades, això del HIT, no? És a dir, és un pas, però és un pas molt important. És a dir, jo no ho sé, tampoc tinc escanejat tots els municipis de Catalunya i veure quines iniciatives han fet, però el programa Europeis és un programa que és molt innovador i en realitat és veritat, és un primer pas i hem de fer moltes més coses, no ens aturarem aquí. Però també és veritat que aquest projecte, jo diria que també hi ha una part de generositat de l'Ajuntament d'Olot cap a la resta del territori. De fet, en el conveni Marc, no sé si ho posa explícitament, però en tot cas ho puc explicar, és a dir, també des de la Fundació Europeis el que volem és la funció d'escalar aquest projecte, és portar-lo d'Olot cap a la resta de Catalunya, en el sentit que sí, que implementar aquesta prova a Olot, l'impacte que tindrà serà l'escala que ens donarà Olot, això és veritat. Però aquesta escala, aquesta experiència, el que hem de fer és ser generosos cap a la resta de territoris i esforçar-nos perquè això s'implementi a tot arreu. És a dir, que ens pot semblar una cosa petita pel fet de ser Olot, però en canvi l'impacte que pot tenir a una escala molt més gran serà de consideració.